Hola, sóc el Samilu, utilitzo pronoms masculins i sóc el dibuixant de Black Wings. Doncs jo sóc l'Ariquís, també pronoms masculins, i sóc el que ha fet la història de Black Wing. I entre els dos fem el còmic. Jo feia els guions, li ensenyo a ell I els aprovo, o no? i llavors dibuixo les pàgines. Black Wings és un còmic que va sobre l'Amèlia, que és una humana que s'acaba de morir i llavors va a l'infern. Un cop a l'infern ha de treballar per Llucifer, i Llucifer és el primer príncep de l'infern, que ve a ser com el president. Un cop allà, Llucifer està planejant de tornar al cel i conquerir-lo, i fer-lo seu i de tots els dimonis. Però ho aconseguirà? Com ho farà? Ara us parlarem dels personatges de Black Wings. Comencem per la protagonista, evidentment. L'Amèlia. L'Amèlia és una dona de 80 i pico d'anys que s'acaba de morir, llavors va a l'infern. Un cop a l'infern ha de treballar per Llucifer. I Llucifer l'escolleix per ser la seva... Missatgera. Sí. El que avui es fa per internet és ella. Pot semblar superficial, i ho és una mica, però també és molt valenta. Ara ens toca parlar del Tumi, del Tumael, que és el guia de l'Amèlia durant la seva estada a l'infern. Jo us aconsellaria que no el féssiu enfadar, té molt mal geni. Treballa per Llucifer també, però és el guia dels humans. I el seu pecat és la ira. Així que no el feu enfadar, És la típica persona que sembla molt tranquil·la, però si mai el fas enfadar, apreta a córrer. Tremola. Ara anem pels prínceps. I comencem pel primer, evidentment, l'únic, irrepetible. Llucifer. Els prínceps de l'infern són els encarregats de governar, sent Llucifer el primer príncep de l'infern, com hem explicat abans. Llucifer s'encarrega, doncs, de totes les tasques que tindria un president. De mirar que tots els prínceps facin les seves feines, de decidir coses importants, etc. També és el cap de l'educació perquè se suposa que és molt savi. Sí, bueno. És una mica així, però és savi, ho és. És el príncep que representa el pecat de la supèrbia i, a part d'això, doncs, com hem dit, és molt simpàtic, molt amigable i, sobretot, bastant egòlatra. O sigui, és una persona d'aquelles que aguantar-la 2 o 3 hores, doncs vale, però aguantar-la més ja... No, Acabes d'ell que te'l trobes després fins a la sopa. Després tenim a Mamó, que seria el tresorer de l'infern. El seu pecat és l'avarícia i també li agrada molt els gatets, És boníssim amb els seus gatets. Té la bastet, té el fum, té a molts gatets. Ara parlarem d'Asmodeu. Asmodeu és el príncep de la luxúria. És molt sexy. A part, doncs, és molt romàntic i és un artista de l'infern i el prostitut més car. I a part, doncs, s'encarrega de la cultura de l'infern i del paisatge. De la part més cultural. Després tenim a Belzebú. Belzebú és la princesa de la gola, de la que té gana sempre. Bueno, és la que té gana sempre. Bueno, gana, té un gutxerio. Sí, de plan, que ha acabat de menjar però veu alguna cosa a la taula i diu ai, això m'ho fotria ara, no? Doncs com tots, en realitat. És mig mosca, és curiós, també és molt oberta de ment, és com... Doncs li està bé tot, en realitat, mentre no faci mal a ningú. I ella se n'encarrega de la repartició de béns, és a dir, de la repartició i de la producció de béns més tirant al menjar i tal, perquè tothom tingui equitativament menjar i coses a l'infern. Satanàs. Satanàs és la reina de l'infern i alhora la princesa que representa la ira.
És la cara visible de l'infern. És molt guapa. La seva feina, diguem que és la de fer pecar els àngels i els humans. Ara parlarem de Leviatà, que és el príncep de l'enveja. I és el que se n'encarrega doncs, dels ecosistemes, l'ecologia, fer viable l'infern, perquè clar, penseu que no és un territori molt bonic, llavors ell, ni molt agradable de viure, llavors ell pues, ajuda, com que té poder sobre l'aigua, doncs ajuda a fer possible que hi hagi vida i còmode a l'infern. Li agrada molt el caos, és anarquista, però d'anarquista d'aquests que destrueixen, és a dir, no dels que diuen oh, que bonito, no, dels plan, saps? Aquests. Tipo punky dels 70. Sí, diguem que és bastant nihilista. Sí, això no em sortia la paraula. Belfegor és la princesa que representa el pecat de la mandra i, bueno, doncs s'ocupa de la sanitat de l'infern i també del tema de les tecnologies, perquè ella és un geni de la tecnologia i li agrada molt fer invents i coses així. És un trosset de pa. És molt mona. M'agradaria fer la siesta amb ella. És com molt agradable. Sí. L'àngel suprem, el dictador del cel. És qui controla els angelets, per això és l'àngel suprem. I, bueno, diu moltes mentides, això ho podem dir segur. Remiel, que és un àngel, un arcàngel, un dels 7 arcàngels del cel. Al cel hi ha 7 arcàngels, igual que a l'infern hi ha 7 prínceps de l'infern, doncs al cel hi ha 7 arcàngels. Remiel és com el més simpàtic d'ells. Sí, no parlem dels altres perquè encara no han sortit, però sortiran aviat. I veureu, són molt guais i molt guapos. I després tenim el seu preferit. Azazel! O Azazel, depèn de si ho dieu bé en català o no. Jo trio que no. És un personatge que per ara es mostra com misteriós, és atractiu. L'Amèlia li té l'ull. L'ha vist i diu, quin tros d'home. En fi, la qüestió és que per ara no ha sortit molt, però sempre està allà, no? No se sap molt bé què fa, però està allà, ja veureu, ho descobrireu aviat. La mort. La mort, doncs... és que ja ho diu tot el seu nom, en realitat. Però bueno, no deixa de ser un personatge també misteriós que porta l'Amèlia a l'infern. I de moment tampoc es pot dir gran cosa més. Bueno, és un concepte, però és un personatge també. Sí. Després tenim un altre concepte que es transforma en personatge, que és el pecat. Us agrada pecar? Bueno, doncs ell us calcularà els pecats quan moriu. Serà com una espècie de calculadora humana. Doncs això. I direu, aneu al cel o aneu a l'infern? A l'infern, segur, tots. En fi, i de moment poca cosa més és a dir. Només que és, com a molt, sempre va amb la mort, van junts i molen molt. Són molt estilosos. Són molt divertits. I estilosos. Sí, i divertits. Sí, Divertits amb estil. estilosos. Bueno, ell va escriure tot l'argument, llavors jo dibuixo les pàgines en brut. Dibuixos horribles, Sí, fan molta gràcia, sempre acaben sortint memes. molt lletjos, i ell hi posa el que dirà en cada personatge, llavors m'ho miro jo i dic, això per què ho diu? És una forma de... és una forma de saber com organitzar les vinyetes, de posar el que diran els personatges i de fer una mica així en general... Una idea bàsica. Sí, la idea bàsica de com anirà la pàgina. Després, un cop això ja està més o menys definit, em poso a dibuixar la pàgina. Obro el programa d'ordinador, faig les vinyetes i tot, i llavors en cada vinyeta poso el que hi va. Primer ho dibuixo com a llapis, o sigui, hi ha una eina que és el llapis, després faig una capa a sobre, que és la tinta, que llavors el que fa és que, clar, els dibuixos a llapis sempre són una mica cutres, en plan bonics, més bonics que els esbossos cutres, però, clar, sempre hi ha com 40.000 ratlles. Llavors, quan passes a la línia, doncs diguem que queda més net i més definit. I llavors l'últim pas és el color. I el color, doncs m'hi estic moltes hores. S'ho curra molt, és molt colorit.
S'ha de posar, s'ha de posar el color bàsic i les ombres. Així és com treballem per fer el còmic. Però com va sorgir la idea? Això és una altra història. Un dia estàvem els dos a la meva habitació, a l'escriptori, i dibuixant. No sé per què dibuixàvem. Sí, perquè vam dir de fer un tatuatge al Judas. El Judas és un personatge d'un altre còmic que estava fent jo llavors i que algun dia també continuaré perquè m'agrada molt. I té un tatuatge, bueno, li volíem fer un tatuatge de Llucifer, perquè Sí. el Judas era un noi que havia anat a una escola cristiana i llavors estava fins fart dels cristians i s'havia tornat, satanista. Bueno, això no ho especifiquem, però li agraden molt els dimonis. Li agraden els dimonis, sobretot Llucifer, Sí. perquè va sorgir una mica de la idea de Jesús i Buda, no? Sí, és veritat. De Llucifer, de Jesús i Buda. Sí. Sí, de fet al principi em feia por que s'assemblessin massa, però crec que s'han diferenciat molt amb el pas del temps. Bé, la qüestió, estàvem allí un dia, vam començar a mirar i va acabar fent un pin-up de Llucifer i així és com va començar tot, Sí, vaig fer un dibuix pin-up de Llucifer i va dir, ai mira, aquest dibuix té gràcia. Vaig anar dibuixant el Llucifer i vaig dir, hòstia, que guai. I vaig anar fent tots els altres dimonis. Sí, perquè ens vam començar a interessar per la demonologia i tot això i vam començar a investigar i a llegir coses, llibres, articles, tot això. I bueno, vam arribar a fer, doncs, ell va arribar a fer tota la col·lecció dels 7 prínceps i Azazel. Llavors doncs, va fer aquesta col·lecció i a partir d'aquí i amb una miqueta d'allò vam començar a rolejar, perquè així és com traiem les millors històries, les més bones idees, tot plegat ho rolegem. Sí, actuem una mica els personatges. Sí, i així I és molt creem divertit. també les seves personalitats a través del que diuen, el que fan, quan representem nosaltres que som aquests personatges, no? I llavors guanyen moltíssima profunditat, realment. Si feu còmics, us recomano que rollegeu una mica els personatges amb els vostres amics o la vostra parella o amb qui sigui, perquè realment fa que li donis molta profunditat al personatge. Llavors, després d'això, un cop teníem ja, doncs, més o menys, a través dels rols vam anar començant a lligar més o menys la història, no? Passaven coses als rols que no sabíem si faríem res o no amb elles, amb aquestes coses, i llavors doncs anàvem lligant una miqueta què té sentit, què no té sentit, quines coses són importants, quines no ho són tant, per què són importants les coses que són importants. És a dir, que guanya moltíssima profunditat dintre de tot el fet de fer aquest rol i després la meva feina va ser agafar-ho i construir tot el món i tot el que ve a ser la història. I té molt de mèrit perquè teníem allí una de coses. No, i a més me'n recordo que anàvem rolejant i dèiem, hòstia tu, aquesta idea és bona. Uau, aquí aquest canvi de guió, uau. Sí. I anàvem així, però twist! I, Sí, bueno, en fi, doncs va ser anant fent i va ser construir tot el que seria la història principal, les historietes que vam al fons també, i tot això pues, es va cosint, es va fent i tens la història. I llavors pues, vam dir, comencem, i va començar a dibuixar, com un loco. Sí. El curiós és que l'Amèlia, tot i ser la protagonista, és una persona que mai hem rodejat. Sí. Bueno, és que va ser també una mica... l'Amèlia i el Tomael van ser una mica els últims personatges que vam posar, perquè vam dir, hòstia, aquest món està molt bé, però hi ha d'haver un personatge que ho vegi com des d'un punt de vista més humà, no? Una persona que arriba allà nova i que pugui veure tot d'un punt de vista una mica més humà. I llavors per això vam portar l'Amèlia. I llavors vam fer el Tomael també perquè diem, és que un humà que acaba d'arribar a l'infern es perd. Del tot. Sí. I llavors vam decidir la idea aquesta, no? Que els humans quan arribaven doncs tenien un guia. I la veritat és que m'agrada molt el personatge, m'agrada molt la imatge que els hi vaig donar als dos. I el concepte de ser com una persona externa que mira tot el que passa, tot el que jo vaig construir, doncs és la persona externa que ho veu, no? I és molt interessant aquest punt de vista també. Jo quan vaig començar a investigar sobre els dimonis, me va cridar molt l'atenció perquè era com que... Jo primer vaig veure una mica la història de Llucifer, diu, no sé, vaig llegir alguns textos de la Bíblia que dius, aquí hi ha un Déu que està
jo què sé, el del... Les 7 plagues d'Egipte. Sí, que fa com càstigs molt bèsties, i després veus que Llucifer es va revelar aquest déu, i dius, bueno, doncs potser tampoc no és tan dolent. El còmic no va sobre la religió en si, o sigui, no tenim cap déu, és un àngel suprem, simplement és com els altres, però té més poder. De fet, el paper és un de Déu... dictador, llavors no hi ha aquest paper de Déu en si com a cristià o d'altres religions monoteistes, però i no ens intentem posar tant amb la religió i amb les creences de cadascú, sinó que és més aviat doncs, El concepte. el concepte i una miqueta com la societat tracta aquells que no segueixen les normes, no? Que vindrien a ser els dimonis. És a dir, en fi, no és una crítica a la religió ni res semblant, és una crítica a la societat. Sí, de fet, quan estava dient Déu, clar, nosaltres el que agafem del Déu cristià o el Déu de la Bíblia, doncs és només la part castigadora. El que nosaltres, com a societat o les religions engloben com a Déu, nosaltres ho hem dividit en diversos personatges i realment l'únic que té l'àngel suprem d'especial és que ha aconseguit el poder a través de coses dolentes, per això és un dictador. Com la societat ha evolucionat molt, llavors hi ha coses que veus que estan associades al bé, que realment són dolentes, i coses que estan associades al mal, que realment són bones. Llavors una mica relativitzar tot això, donar en aquests personatges doncs, un altre punt de vista. I fer que també doncs, ens plantegem una mica què és el bé i què és el mal, perquè al final doncs, no sé, hi ha una mica de tot, s'ha de buscar una mica l'equilibri, i això és el que doncs, amb els personatges hem intentat fer i demostrar. I bueno, fins aquí una mica la idea de com va sorgir i tot. Podríem estar parlant moltes hores realment, perquè va ser un procés d'anys. Sí, Però... els primers dibuixos daten del 2016, imagineu-vos. Sí, ja estem a 2022. 22. Fa 6 anys ja. Ja fa 6 anys que vam començar, sí. Bueno, doncs ara parlarem una mica dels objectius de la campanya d'Ulule que estem fent, que és una web de crowdfunding. Nosaltres el que volem és imprimir el còmic, fer 250 còpies, de les quals 100 en castellà, 100 en català i 50 en anglès, perquè més gent ho pugui llegir. Aquest és l'objectiu, llavors si voleu col·laborar sempre podeu fer-ho, aneu a Ulule. El link està a la descripció. Tenim diferents opcions que podeu ajudar-nos, amb les quals hi ha doncs, el còmic, hi ha postals, hi ha enganxines, podeu triar la que us vingui de gust. Fins i tot hi ha dibuixos exclusius que us farà ell i us firmarem els dos. I això, doncs us deixem l'enllaç a la descripció i sou lliures d'anar-hi. Ens podeu trobar a les xarxes socials. També podeu trobar la web de Blackwing i deixar-nos un bonic comentari, i si no a Tapes o a Webtoons també estem. I bueno, i direu, doncs per què esteu fent tot això si ja està a internet? Perquè tenir el còmic físic sempre és molt guai. A més té una pàgina més que us parlarà sobre els secrets d'un dimoni. El merchandising a més és exclusiu, només s'ha trobarà en aquesta campanya d'Ulule. Exacte. I bueno, crec que ja hem dit tot el que s'havia de dir. Us demanaríem que compartíssiu aquest vídeo, perquè com més gent se'n sumi, més probabilitats tenim d'arribar a l'objectiu. I si superem l'objectiu, hi haurà noves sorpreses. Passeu-vos-ho bé. Fins aquí aquest vídeo. Tingueu un gran dia. Bueno, doncs fins aquí el vídeo. Esperem que us hagi interessat saber la nostra història. I la història del nostre còmic i tot. I bueno, l'ho dit, si us voleu animar a participar a la campanya, a baix està el link. Aneu-hi, ja, corre! Bueno, sí, de fet us recomano que si voleu el còmic correu perquè la campanya s'acaba el 23 d'octubre, o sigui que hi ha poc temps. I bueno, tots els diners aconseguits seran per financiar els còmics. Així que... Us faré molt feliços avui. Fins aviat!